Avui hem tingut el ple abans de l'estiu. Per a nosaltres volem destacar dues mocions, que han sigut els que més en podem o sigui, que han sigut més importants per a nosaltres, que és la del jutge de pau, que és una persona molt important dins del nostre municipi. I no solament aquest senyor fa aquestes pautes de papers amb el jutjat, sinó també fa de mediador a molts veïns, no? Això ho volen substituir per les oficines judicials, que jo crec que això serà un desastre el dia de demà, ja que si la justícia en si no funciona, imagina't posar unes oficines judicials a cada municipi. No crec que tinguin cap futur. I la segona per nosaltres també ha sigut molt important, que és el pis d'emergència social, ja que hi ha molta gent que, bueno, que ho està passant molt malament i que ha tingut uns problemes a casa seva o amb el transcurs de la seva vida, i aquest pis pues, farà un gran què dins de la societat. Per nosaltres, simplement és felicitar-vos a l'estiu a tots i que vingueu a les festes que es faran per Sant Roc. Bon estiu!